i a saber no, la importància i la vinculació que tenim sempre més amb el món dels castells. La jornada de prevenció és l'eix principal sobre què gira una de les funcions més importants de la coordinadora, que és castellera. De nou, moltíssimes gràcies a tots els que esteu possible la jornada d'avui. Bon dia del dia i, sobretot, aprofiteu tota aquesta informació que es dona. Però si ets prou fort com a junta per anar-hi a dope, després jo crec que no es torna enrere ja. I ja queden les dinàmiques de club establertes com Marrecs, que diu, mira, doncs allà és que l'alcohol ni ens hi plantegem. Però jo crec que si anéssim a tope tots amb això, al cap d'uns anys tothom ho hauria com a normal i ja està. Sempre hi ha una trobada a l'àmbit més sanitari o dels equips sanitaris. Enguany hem triat, no?, com es gestiona la canalla en una caiguda a plaça. Donar-vos les gràcies als que us toca estar aquí davant, no?, però tota la resta per assistir.